Sí, podeu un primer l'Ariadna i després l'Aleix. Diu tres. No, però tu has de treure un primer, a veure si surt algú. Aquí és. Dóna-li a l'Aleix, per exemple. Dóna-li a l'Aleix, doncs sí. Dóna-li a l'Aleix. Felicitat. El trec jo! Sí, ara el treu l'Aleix, vinga. No us baralleu, vinga. I per mi? No, només n'hi ha dos. Vaja. Felicitats, però no fica el nom. Aquí hi ha més coses. Ah! Això és per mi, doncs. No, és per nosaltres. Com que no? Hi ha quatre coses, però els llibres són per mi. Molt bé, a veure, obriu, a veure què és, això. Hi ha 20 llibres que no veus. Ah, sí? Hombre, quadrado o una llibreta. A veure. O potser és una col·lecció de fetes postals, perquè es veia claríssim. Un llibre! Ets Univisions! Bé, l'Aleix té Univisions! No, és que la Molly la té. És al revés, perquè la Juni és de l'Ariadna. I la Juni...